Un dels problemes de les reformes d'Espanya és que fer reformes afecta els que estan beneficiats de les actuals estructures i regles. Tothom està passant un mal moment, però això no et dona dret a muntar quin tinglado. Dret a què? Dret a decidir. I jo què? Dret a decidir on tinc. Tens dret a decidir sobre tu, no sobre mi. Mi abuela está muy preocupada, por ejemplo, con las pensiones. Las pensiones las pagan las cotizaciones de los jóvenes y el dinero que pagan los jóvenes se da a los jubilados. Uno habla castellano, al otro parla català. Se están entendiendo perfectamente. Sona un senyor que té dades de corrupció 50 milions de vegades i li ha tocat la loteria 50 milions de vegades. Cuando tú enganchas a un chorizo como Madoff, en dos meses está en la cárcel y enganchas un chorizo aquí y le das un ministerio. I amb dubtes sobre la independència de Catalunya. Gent indecisa. El Tribunal Constitucional l'elegeixen els partits polítics. En el nou estat, això ho hem d'evitar. Si no tenim clar un compromís i una garantia de transparència i d'integritat, llavors no cal que ens hi posem. Catalunya, en les condicions polítiques adequades, podria ser la Califòrnia d'Europa. El procés de la independència ja ha començat. És un guió que estem escrivint entre tots, que acabi com s'acabi, inoblidable i històric. La independència és l'oportunitat única per dotar-se d'un projecte. I ja que ens dotem d'un projecte que sigui bo.